Cada dia unes 300 persones passen per la biblioteca Lambert Mata de Ripoll per fer ús d'algun dels seus serveis. Aquesta és una de les dades que es desprenen de la memòria del 2018 que s'ha fet en aquest equipament. Durant tot l'any passat, la biblioteca va tenir 78.934 usuaris. S'hi van realitzar més de 35.000 préstecs i actualment té emesos més de 7.000 carnets. El nostre objectiu és ser un centre cultural del poble, un lloc on tothom s'hi trobi bé, vull dir, és un espai on hi cap un nen o un bebè de 0-3 anys fins a una persona de 99 anys. Vull dir, hi ha material per tothom. Les edats de les persones que van a la biblioteca ripollesa es mouen entre els 30 i els 64 anys. Un ampli ventall que utilitza un equipament que l'any passat va rebre 22.000 euros de la Generalitat, més de 7.000 de la Diputació de Girona i 195.000 de l'Ajuntament de Ripoll. Estem molt contents perquè el préstec de llibres, més o menys, s'ha mantingut i ha augmentat una miqueta. L'objectiu primordial de la biblioteca és el préstec del fons bibliogràfic. Per altra banda, sí que veiem que hi ha un descens en el nombre de préstec de pel·lícules. La biblioteca també destaca per les activitats que s'hi duen a terme, més de 110 organitzades l'any passat, amb uns 3.000 assistents en total. Entre aquestes, hores del conte, clubs de lectura per totes les edats, xerrades o exposicions diferents cada mes.